Hola, sóc Jessica Roca, escriptora i autora de Llegint Bukowski, publicada per Vincle Editorial. Vaig començar a escriure seriosament, perquè la pulsió literària em ve de ben petita, que escrivia alguns poemes, però més seriosament des de l'any 2013, que vaig obrir el blog Hablando de Inquietudes a la revista El Digital, en castellà, el primer blog, i va venir tot perquè jo ja havia tingut els nens als bessons, ja havien crescut, eren més autònoms, i necessitava reprendre el meu espai, tenir un espai propi, i un company de feina va dir que ell havia obert un blog de relats, i a partir d'allà vaig dir, doncs mira, jo també ho intentaré, i bé, una mica tot això ho explico també a Llegint Bukowski, però va venir arran d'allà. Llavors, l'any 2014 ja vaig obrir La bústia groga, en català, el meu idioma matern, i a partir d'allà no he parat d'escriure, encara ara està obert i escric amb molta freqüència, i bé, després ja va venir 5 dones de veritat, Ni un gram, que són tot històries verídiques però basades en terceres persones, i després ja va venir l'autoficció amb l'administrativa, i després de l'última abraçada, que les tinc encara per publicar, i a l'assaig Llegint Bukowski, que va venir perquè Bukowski, que me'l pregunteu després, és un dels meus referents literaris. Com a fons d'inspiració, es pot dir que és la vida, el meu dia a dia, explico històries quotidianes i molt històries anònimes que em passen a mi, a la feina, i practico molt a l'assaig, que jo penso que potser és el gènere que millor se'm dona, perquè per mi és molt espontani i em surt de manera molt natural. I com a referents literaris, doncs, tinc en Charles Bukowski, que és aquest autor nord-americà, que l'any passat hauria fet 100 anys, que està una mica adscrit al realisme brut, i el seu referent, en John Fante, també m'agrada molt, aquest humor tan italià, i que descriu molt bé la realitat dels Estats Units de la primera meitat del segle XX, i Charles Bukowski la segona meitat fins als anys 90. I bé, d'aquí m'agrada molt com a poeta en Miquel Martí i Pol, i alguna vegada també he citat a la Montserrat Roig com a narradora en general. I també m'agrada molt l'estil de la Natalia Ginzburg, això parlant de lo que és literatura així genèrica. Pel que fa al mètode d'escriptura, doncs, quan practico assaig, que el soc fer bastant sovint a La bústia groga, doncs em surt molt espontani, perquè, com he dit abans, practico molt les meves històries quotidianes, com em puc sentir en un moment determinat. Cada vegada he anat incloent més el tema propi, l'autobiografia, i això em surt molt espontani. Pot ser en qualsevol moment i em surt molt natural. Després pot ser els relats, pot ser que em donguin voltes durant uns dies o algunes setmanes fins que tinc tota la història al cap i m'assec i la puc escriure en un parell, 3 d'hores. I la novel·la ja requereix més d'organització, el que passa que en el meu cas la novel·la, com és autoficció, pot ser una història que s'ha d'haver paït i pot haver passat molts anys des de que ha passat o tot el que tu vols narrar fins que t'asseus a escriure-la, perquè són històries que tu has d'haver paït. Un no es planteja mai com ni quan escriurà, però quan t'asseus a escriure, en el meu cas, han passat uns anys i em pot portar mesos, i normalment m'assec als caps de setmana, i és molt metòdic, és com asseure's a fer deures, no? I has de tenir una miqueta un esquema escrit amb els temes que escriuràs, i a partir d'allà una mica anar improvisant, no? I els personatges perfilar-los, però una mica funciona així. I el llibre que m'haguera agradat escriure, doncs no m'he plantejat mai, però diré que, aviam, el Cosmos de Carl Sagan m'agrada molt, i si fos científica, la veritat és que ha de ser una passada, perquè jo és un llibre, a mi tot el tema de l'univers i del cosmos sempre m'ha cridat des de ben petita l'atenció, ja abans d'haver llegit el Cosmos, no? I és un llibre, per mi és un dels meus de capçalera, i hauria sigut molt xulo, la veritat. I ara, per últim, llegiré un petit fragment de Llegint Bukowski, que està a l'inici del llibre, que defineix una miqueta, per mi, la manera
de descriure que té un narrador, un escriptor, el per què, no? I diu així: sempre he sigut del parer que l'escriptura ve determinada pel caràcter d'una persona. Si un autor et sembla plom en els seus escrits, amb tota la seguretat ho serà en la seva conversa. No hi ha gaires persones que m'atrapin amb el seu diàleg. Les puc escoltar, però no m'atrapen. Hi ha aquella mida justa entre el ritme, les pauses, les mirades que segueixen allò que t'està explicant algú, de manera que et sembla que ell o ella reviu amb èmfasi especial la història. I no només te la fa reviure, sinó que esperes que t'expliqui més. Segur que a aquestes alçades ja heu reconegut alguna d'aquestes persones, veritat? Doncs sempre he pensat que entre elles es perden molts grans escriptors. No sabeu com agraeixo les estones que, asseguda a la cuina de casa, el meu pare em relatava històries de quan era caporal de Lleida o de nen, quan anava a l'escola amb el senyor Ninou i sempre revia ell perquè simplement seia al davant del tot. Pere, segur que ha sigut tu. I vinga, clatallot. Obria els seus ulls grisos com a plats i reia quan m'ho explicava. Em feia, a través de les seves paraules, la meva pròpia fotografia d'ell de nano i de tantes altres històries amb què revivia la por, la nostàlgia, la ràbia o l'estima per a aquelles persones que ja no hi eren a la seva vida. O la crítica al sistema polític en tant que lluita de poders. Curiós joc, el de dretes i esquerres, quan en teoria tots volen la vida de tots, oi? Em deia mentre escoltava les notícies a la ràdio. Per això és tan important el relat oral. Crec que és el que conforma la nostra manera de veure les coses i d'anar pel món.